Bon dia. Avui celebrem aquest acte per recordar en Carles Serracant, l'autor del primer gol que es va celebrar aquí al Nou Sardenya, ara fa uns bastants anys, des del 1940, amb un partit que, com avui, jugaven l'Europa i el Granollers. En aquests moments, tenim avui aquí el seu fill, en Carles Serracant, que descobrirà aquesta placa commemorativa, i tot això és possible gràcies a la idea del soci Josep Maria Felip, que a l'última assemblea de sòcies i socis ho va proposar, i el club de seguida va estar disposat a fer-ho, a celebrar-ho, i el grup d'història Ramon Vergés va prendre la paraula, va prendre la batuta, i per això tenim avui aquesta placa, gràcies a ells, per descobrir. L'esport va ser pel meu pare un element molt important en la seva vida, i l'Europa també va ser una de les etapes. Va viure tots els moments, des de jugador, entrenador i el que últimament se'n diu scooter. Llavors estem molt contents, tota la família, d'aquest homenatge que tant el Club Esportiu Europa com el grup d'història Ramon Vergés fa en honor del meu pare. Gràcies a tots. En primer lloc, agrair a la família l'assistència. No va ser fàcil trobar-vos, però com som un grup on posem la banya acabem obtenint resultat, és un plaer per nosaltres que en Carles Serracant avui tingui un record aquí al nostre camp. Per situar una mica com era l'Europa l'any 40, hem de recordar que la guerra va fer molt de mal al club, com a la majoria de clubs catalans, i al setembre del 39, quan es tornen a iniciar les competicions a Catalunya, l'Europa no té camp disponible. El camp que havia fet servir fins a la guerra era situat aquí al carrer de la Providència, era ple de material bèl·lic i vehicles abandonats, i l'Europa va haver d'encetar la lliga sense camp. Gràcies a acord amb diferents clubs de la categoria, es va jugar tots els partits de la primera volta fora de casa, molts dels quals a l'antic cap del Martinenc, que era al final del carrer de la Indústria. Però com que teníem una junta que era tossuda com el grup d'història i que era europeista fins al moll de l'os, es van proposar adreçar aquest camp, que era un bosc de pins, en pocs mesos, fins que al desembre, l'1 de desembre de 1940, l'Europa, en els darrers partits de la primera volta, va poder estrenar aquell camp. El camp no tenia graderies, l'entrada principal era pel carrer de les Camèlies, perquè hi havia la masoveria de Can Sant Pere que feia servir de vestidors, i pràcticament hi havia només un fil, que era el perímetre del camp, no hi havia res més. Estem parlant de la postguerra, que era molt dura. Però amb la presidència d'en Francesc Sugot, l'Europa va poder recuperar un camp propi. Doncs aquell partit del desembre contra el Granollers, que era líder i arribava aquí com a clar favorit, es va endur la sorpresa que el camp era ple de gom a gom i que l'Europa va poder guanyar el partit gràcies a un gol d'en Carles Serracant, que no en feia gaires de gols, al minut 25 de la segona part. En Carles Serracant passarà a la història per aquest fet que, si voleu, és anecdòtic, però tenia una trajectòria anterior amb l'Europa. Va fitxar pel nostre club al març del 36. Era un jugador que procedia del Badalona, en aquella època el Badalona estava a segona divisió espanyola, un club potent a Catalunya, i l'Europa el va fitxar al març per afrontar un campionat nou que es deia Lliga Catalana, que va començar a finals de març. Doncs van fitxar en Serracant i un altre jugador badaloní que es deia Serra. Però van tenir la mala sort que el 18 de juliol va esclatar la Guerra Civil i tots se'n van anar a Norris. En Carles Serracant va ser llistat a files, cap al 37, pensem nosaltres, en documents que ha trobat el consorci del grup, en Xavier Vidal, diu que va participar en molts partits amistosos durant la guerra en un equip de militars de la Marina Espanyola, en aquest cas republicana, i al setembre de l'any 36 era una persona implicada
i va decidir formar part del comitè d'incautació del club. Això vol dir que el sentiment europeista, tot i portar pocs mesos, doncs l'havia arrelat. I el fet de que ideològicament duria ser una persona republicana, doncs ell, conjuntament amb en Càndid Maurici, amb en Sanabra, altres europeistes ja més veterans, van agafar les regnes del club. Després de la guerra, en Carles Serracant va tornar al club, com ja hem vist, i va estar-s'hi fins la temporada 41-42. És a dir, que va tenir l'orgull d'inaugurar el camp i de poder fer les primeres temporades que van esdevenir el renaixement de l'Europa als anys 40. Van passar de la regional a la temporada 50-51 a assolir l'ascens a la tercera divisió, que era la competició d'àmbit estatal, i a partir dels 50 l'equip i el club va tirar cap amunt fins a assolir l'ascens a segona l'any 62-63. En nom del Josep Maria Felip, una persona estimadíssima per tots nosaltres, i en nom de l'estimat Ramon Vergés, accepteu aquest acte senzill però molt d'acord que fem per recordar la figura d'en Carles Serracant. Gràcies.